M'agradaria fer-vos una pregunta que segurament us heu fet moltes vegades. Quin és el millor amic de l'home? Sí, el cotxe. I us preguntareu per què? Doncs hi ha diverses raons. La primera i la més bàsica és que ell t'esperarà fidelment encara que el deixis quan faci fred o calor. Ell t'esperarà fins que tornis. Encara que li deixis els fars encesos tota la nit. Encara que rebi un cop. Encara que per culpa teva estigui ple de ratllades. Encara que l'embrutis a més no poder. Encara que la gèlida i molesta aigua de la pluja el pugui netejar després. Encara que li enganxis enganxines, ell no es queixarà. Però tu aguantaries tot això sense queixar-te? Intercanviem els papers. Si passessis fred, si rebessis un cop, si t'embrutissi, si et mullessis o si t'enganxessin enganxines, creu-me quan et dic que sí que et queixaries. Per tant, amics meus, no feu que el vostre cotxe carregui amb l'enorme pes de la vostra inconsciència. Ell no ho faria.